Bon dia, avui és 22 de març i vos donem la benvinguda a Serra el Dia. Visitem el parc infantil del carrer Madrid a la urbanització Torre de Portaceli. La inversió de més de 120.000 euros crea una nova zona infantil de xocs que s'ubicarà dins del parc El Palmeral. A més, es crearan camins per connectar les diferents instal·lacions. Unes obres gràcies al pla d'inversions de la Diputació de València. Treballs de manteniment de jardineria. Hem dut a terme diferents treballs de millora de la jardineria en places i zones públiques per mantenir els nostres espais en bones condicions. Entre les labors que realitza una empresa de jardineria local, destaquen el manteniment de la zona verda del Calvari, la plaça de la Font o la plaça de la Primitiva. Construïm igualtat. Accions per el 8 de març. Commemorem el 8 de març amb la campanya Construint Igualtat, una oportunitat per parlar sobre diferents conceptes amb els quals podem construir un municipi marcat per la igualtat d'oportunitats. A més, hem compartit amb l'Associació de Dones en Acció totes les activitats programades de la Setmana de la Dona, des de teatre, tallers i tradicional dinar de la dona. I això és tot. Recordeu que tenim una cita aquest diumenge on les dues bandes del municipi ens oferiran un concert de Setmana Santa.